Els municipis de Sant Hipòlit i Masies de Voltregà acolliran aquest cap de setmana un aconteixement esportiu de primera magnitud. Es tracta del primer torneig de futbol base de la categoria benjamí del voltreganès. Jaume Codina Ordeig, coordinador del futbol base del voltreganès, ens parla d'aquest torneig en el que participaran el Barça, l'Espanyol, el Vilassar, el Roda, el Manlleu, l'Oar Vic i els dos equips voltreganesos, Bayern i Chelsea. Vam tindre la sort i l'oportunitat de poder contactar amb el Barça i l'Espanyol, que ens varen oferir a venir, i d'aquesta manera hem pogut muntar un torneig una miqueta als dos camps. A un camp hi haurà 4 equips, l'altre camp 4 equips més. A Sant Hipòlit hi haurà el Barcelona, el Roda de Ter, l'Oar de Vic i el Voltreganès. I a l'altre camp tindrem l'Espanyol, el Vilassar de Mar, el Manlleu i l'altre equip del Voltreganès, que són dos de la mateixa edat. Tots són per això de l'any 2002. Es faran 2 lliguetes, farem les semifinals una a cada camp, una al camp del Sant Hipòlit i una al camp de Masies de Voltregà, i la final la disputarem al camp de Sant Hipòlit de Voltregà. El torneig es disputaran als dos camps de gespa de Sant Hipòlit i Masies de Voltregà. Serà en format de 2 lliguetes amb 4 equips cadascuna. Les semifinals es faran una a cada camp i la final a Sant Hipòlit. Aquesta trobada servirà també per homenatjar Ramon Codina, impulsor del futbol base a Sant Hipòlit. L'idea és bàsica, és que la canalla de Sant Hipòlit i Masies puguin dir que som feliços d'haver pogut jugar contra el Barça, contra l'Espanyol, d'haver-los tingut aquí, aquella rialla, només veure aquella cara quan els hi vaig dir tu, vindrà el Barça, vindrà l'Espanyol, només allò ja és suficient per pagar tot el torneig. En total, uns 145 nens nascuts el 2002 participaran en aquest torneig que plegarà els millors equips benjamins de Catalunya i la comarca. L'organització del torneig té moltes ganes i il·lusions que aquesta iniciativa funcioni i es consolidi. Aquest diumenge, i amb molt èxit de participació, es va celebrar el primer torneig de futbol del Voltreganès en els municipis de Sant Hipòlit de Voltregà i de les Masies de Voltregà. Aquest torneig es va celebrar en un gran ambient esportiu que va aplegar centenars i centenars de persones, tant en els partits normals com a les semifinals que es van disputar al camp del Despujol, a les Masies de Voltregà, com també a les finals al nou camp de gespa de Sant Hipòlit de Voltregà. Finalment es va proclamar campió l'Espanyol, en segon lloc el Futbol Club Barcelona, en tercera posició la Unió Esportiva Vilassar i el quart lloc va ser per als nois de casa, el futbol del Voltreganès. 2 equips hi van participar, 2 equips que representaven la cantera futura dels jugadors voltreganesos el dia de demà. Els 2 equips del Voltreganès van lluitar fins l'últim minut per aconseguir la tercera posició. Va ser un dia trepidant, en el qual tots els equips van lluitar de totes per aconseguir la millor posició. Això sí, també va ser una festa per a la convivència i el futbol i per veure que la cantera futbolística a nivell català està garantida. La final entre l'Espanyol i el Barça va ser molt emocionant. El Real Club Deportiu Espanyol, però, va demostrar tenir moltes taules en el camp i va jugar un partit contundent en el qual el Barça va tenir algunes oportunitats que no va poder materialitzar en forma de gol. La final, doncs, entre 2 equips provinents de Barcelona, però la victòria només per un, per l'Espanyol. L'acte de recollida dels trofeus va ser molt bonic i emblemàtic, amb algun moment per l'emoció, en un homenatge al que va ser el creador del futbol base, el Voltreganès. Felicitar, doncs, els responsables del futbol del Voltreganès per aquesta gran festa del futbol i també els ajuntaments de les Masies de Voltregà i de Sant Hipòlit que han posat totes les facilitats per fer possible aquest fantàstic torneig.